I ho fem amb l'Aïda Llaurador, presidenta del grup municipal Badalona en Comú Podem. Aïda, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Benvinguda aquí al 360. Gràcies. Parlarem de diferents temes, Aïda, però comencem sobretot per aquesta sentència que vam conèixer dilluns passat i que ha portat ja una setmana de mobilitzacions. Què en pensem des del teu grup d'aquesta sentència i de tot el que està portant a darrere? Sí, doncs ho vam estar dient des del mateix dia de la sentència, que ens sembla una molt mala notícia. És una sentència que creiem que és injusta, que demostra, és com la culminació del fracàs de la política, d'aquest diàleg que fins i tot ara, després d'aquesta sentència, on potser alguns es poden sentir potser més satisfets, doncs no suposa cap avenç en temes de diàleg. Al contrari, això l'únic que, com s'ha estat veient, o com s'està veient encara a dia d'avui, l'únic que ha portat és frustració, indignació, sentiment d'injustícia per part de molta gent i no ha portat absolutament res positiu de tot això. A més, estem veient com l'Estat, en aquest cas el govern espanyol, està tancat en banda. Jo crec que a més s'està veient com falta una resposta unitària, àmplia, on majoritàriament no només una part independentista de la societat, sinó que una part molt més àmplia de la societat puguem tenir una resposta unitària i pacífica davant d'això, i és molt lamentable veure tota l'escalada de violència que hi ha, tant policial com de persones concretes, no tots ni molt menys. La majoria de manifestants, per sort, que s'han mobilitzat aquests dies ho han fet de manera pacífica i d'una manera que crec molt digna, però sí que hi ha hagut una altra part de manifestants molt més petita, però que també ha generat molts problemes. Hi ha hagut lesions molt greus, hi ha hagut cremades de contenidors, de cotxes, hi ha hagut coses que s'han d'aturar. Jo crec que la majoria de gent no està d'acord amb això, però sí que necessitem una resposta i necessitem un canvi d'etapa, i ara mateix sembla que no sortim no només d'aquest carreró sense sortida, sinó que estem encara en una pitjor situació. Per tant, aquesta sentència realment ens ha anat molt malament. Tornem cap a Badalona, perquè fa unes setmanes vam saber ja que hi havia aquesta primera reunió de modernització de totes les estructures de l'Ajuntament. Recordo que aquí en algun debat de grup s'ha dit des de tots els punts, des de tots els partits s'abogava per batallar cap a aquesta modernització, cap a aquest nou model de l'Ajuntament. Com va anar aquesta primera trobada? I realment sembla que s'estan fent passos per tirar endavant aquest projecte? Sí, de moment és una primera trobada, i jo hi vaig ser i la valoro molt positivament, perquè jo crec que, a diferència del ple municipal o d'altres espais on es veu molta discussió, molts debats així com destructius o difícils de veure que s'arriba a un acord, en canvi, en el tema de la modernització de l'administració, tothom era molt conscient d'aquesta necessitat que hi ha de millorar l'administració, no només modernitzar, sinó d'acabar amb una burocratització i fins i tot en alguns casos una certa paràlisi de l'Ajuntament que es va arrossegant degut a una degradació que es produeix des de fa molts anys i que, en vez d'anar millorant i d'anar-nos modernitzant i anar adaptant l'administració als nous temps, el que ha anat fent l'estructura administrativa ha sigut anar-se degradant, anar-se burocratitzant més i anar dificultant més que es puguin fer polítiques realment amb vocació de servei públic. I, per tant, és molt important que políticament arribem a aquest consens. Aquest consens jo crec que hi és. Aquesta comissió servirà per prioritzar, per marcar objectius. Ja estem marcant un pla de treball que hem de presentar a principi d'any i que ens ajudi a poder prendre decisions que siguin de consens i que, per tant, totes les millores que puguem fer en aquest mandat serveixin per a aquest mandat, però també el fet que siguin de consens servirà perquè els propers governs que vinguin, sigui governats pels mateixos o per altres partits, puguin tenir aquesta continuïtat i ja vingui d'un acord previ, perquè quan les coses les fem en minoria i sense acords majoritaris, després les coses les anem muntant i desmuntant constantment. I com que en aquest Ajuntament hem patit la desgràcia de tenir governs molt en minoria i canvis molt bruscos, tant d'idees com de maneres de treballar, que això també ha debilitat l'administració. I, per tant, jo crec que aquest és un pas important i el fet que hi siguem tots i totes i que tinguem el mateix objectiu, això és molt positiu. Ara, és l'inici i a partir d'aquí hi ha un llarg camí a recórrer. Contracte de manteniment d'equipaments. També sembla que tenen endavant, hi ha un problema evident en els equipaments d'aquesta ciutat, ho venen denunciant els treballadors, ho venen denunciant els usuaris.
Com està ara mateix aquesta situació, com s'aborda des del govern? Bueno, no és un problema que sigui homogeni, perquè, per desgràcia, el manteniment dels equipaments s'ha anat com disgregant. Abans hi havia un equip de manteniment que estava més centralitzat, però això abans de la crisi. Llavors, a l'època del Partit Popular es va com anar disgregant, s'han anat perdent recursos, llavors, segons cadascú la competència que tingui, els recursos tant humans com econòmics que tenia uns contractors de manteniment a uns altres, no? I per tant hem de tornar a reorganitzar tot això, li hem de tornar a donar forma, hi ha molts contractes que s'estan tirant endavant i que un cop s'aprovin doncs, podrem respirar i podrem treballar bé, però és que clar, ens hem trobat, jo quan vaig entrar a l'Ajuntament, al govern, ara a finals de juliol, que a més hi havia gent que començava vacances, després l'agost que ha sigut inhàbil perquè contractació més es va declarar com inhàbil a nivell de publicació, per tant les contractacions no tenien efectes en el mes d'agost. Tot això et trobes en què hi ha alguns contractes que simplement no existeixen i per tant fins que no s'elaboren, s'aproven, es fa el concurs i s'adjudiquen, doncs són molt difícils de solucionar. I per tant, és el que dèiem, quan parlem de modernització ja no només és un tema de modernització, hi ha coses que són molt bàsiques, que s'han d'arreglar i ens trobem realment en un punt de partida que no ens agrada gens haver-nos de trobar en aquesta situació, però és la realitat i així s'ha de... No? Jo crec que tampoc ens podem amagar de la realitat. Fa l'11 d'octubre, a una entrevista al Badalona Matí, el Cristian Carneado d'Engestur apuntava que s'estava estudiant, o que hi havia un projecte d'habitatge social fet a partir de materials reciclats, aquesta espècie de contenidors, que ja s'havia proposat a Barcelona com per fer front a l'emergència habitacional més immediata, en determinats casos que es pogués fer d'aquesta manera perquè eren molt fàcils de col·locar, molt fàcils d'instal·lar. Aquesta era una proposta, es parlava que des de l'executiu s'estava començant a treballar. No sé si vosaltres, com a partit, teniu alguna opinió al voltant. Què en penseu d'aquesta proposta? Sí, de fet, això és una proposta que ja vam veure que a Barcelona s'ha iniciat a través d'una prova pilot i que ells van haver d'arrencar, que van tenir bastantes traves també per trobar la resolució, però ho han aconseguit i estan tirant endavant aquests contenidors que serveixen per habitatges d'emergència social, que són per una estada temporal curta, però que a nivell de confort dins d'aquest habitatge, tot i que són habitatges petits, doncs són habitatges que estan bé, que estan molt bé. Per tant, nosaltres a Badalona, partint de la base que tenim molt poca... Clar, hem de distingir l'habitatge social o de protecció oficial, que hi ha un habitatge, un tipus d'habitatge que és més durador, que és més a llarg termini, que les persones hi estan amb més temps, però hi ha un habitatge d'urgència, d'emergència i d'urgència social, que és per una estada més curta de temps, però que és molt necessària, perquè fins que no es troba una solució més definitiva, hi ha famílies, hi ha persones que necessiten aquest habitatge temporal. I llavors aquesta és una via que estem explorant, que a través d'Engestur s'està explorant més a nivell arquitectònic i de com es tira endavant això, i des d'una perspectiva social, nosaltres des de serveis socials i conjuntament amb habitatge, amb Engestur, estem veient quin és el projecte social que tenim a darrere, que hi ha aquesta part, hi ha una part de necessitats de famílies amb criatures, que aquesta per mi és prioritària, i hi ha també un altre projecte que nosaltres estem tirant endavant, que estem parlant amb entitats socials de sensellarisme, que també creiem que és una línia molt important a treballar. Llavors, d'una banda hi ha el projecte, aquest que comentaves tu, d'Engestur. Que seria una qüestió temporal, no? Sí, que són els contenidors, i llavors hem de veure quins perfils socials són els més adients per cada tipus d'habitatge que anem tant creant com aconseguint des de l'Ajuntament de Badalona. I la realitat és tan complexa que també les solucions han de ser diverses i s'han de complementar unes a les altres. Llavors és un tema que és un tema profund, és un tema que a Badalona, pel que fa al que dèiem habitatge social, estem molt enredarits i hi ha moltíssima feina a fer, i aquesta és una bona via de treball. Per un d'aquests problemes, no? L'altre és el que deies, que estaríeu parlant més amb entitats socials. Sí, hi ha entitats que estan disposades a invertir diners i a fer un projecte potent a Badalona amb temes de sensellarisme. Nosaltres, jo com a Ajuntament, com a serveis socials, crec que una de les prioritats que hem de tenir és aquest treball
per oferir servei i allotjament a persones sense llar i oferir allotjament a famílies i a persones que necessiten aquest allotjament d'urgència. Llavors jo crec que són aquests projectes dels que estem prioritzant ara, a dia d'avui, entre molts altres, però aquest que ara preguntaves justament n'és un. S'anuncien pluges per la setmana que ve. No sé si preveient ja tot el que ha passat, no sé com va amb el Departament de Medi Ambient, si ja comença aquesta neteja d'embornals tan famosa, que sempre parlem un cop a posteriori, no? I no sé si ja s'ha començat a... Els embornals no són competència de Medi Ambient, però tot i així, jo crec, de fet ja fa temps que jo personalment, quan vaig pel carrer, rebo queixes o veïns i veïnes que em diuen aquest embornal no està net, i jo crec que és una de les coses que el manteniment en els embornals és molt important. I ara que ve època de pluges, que és tardor, i a la tardor i a la primavera és quan és més època de pluges, doncs és important perquè no s'inundin els carrers i no passi el que passa de vegades, per desgràcia, molt sovint. Al ple de Badalona, anem saltant temes, aprofitant que estem parlant, com dèiem, amb l'Aida Llaurador, regidora de govern de l'Ajuntament de Badalona, ple de Badalona que ha aprovat el tràmit pel Ventura Gasol. Això què significa exactament? Perquè portem tants anys a... Sí, que sembla que no acabi mai, sempre s'estan fent tràmits i són importants, aquest és important. Sí, per part de l'Ajuntament es fa la cessió dels terrenys a la Generalitat i és la Generalitat que té la competència i la que construeix el nou centre, per tant, del Ventura Gasol, en aquest cas. Per tant, jo crec que és molt important aquest últim tràmit, que no és només un tràmit, ha passat pel ple municipal, i jo crec que és important perquè és una cosa que s'arrossega de fa moltíssims anys. I per tant, l'Ajuntament ja hem fet els nostres deures, hem cedit l'espai, havia hagut algunes dificultats tècniques, les hem solventat, es cedeix a la Generalitat i ara la Generalitat ja té el terreny per poder construir aquest institut i esperem que sigui el més aviat possible. A nivell de serveis socials, del qual ets la regidora, sempre hem parlat molts cops, o heu cridat molts cops, que l'estructura de serveis socials ara mateix no pot assumir tota la demanda que té la ciutat de Badalona. Què s'està fent? O què has pogut, no sé si heu pogut fer algun pas per aconseguir situar el departament allà on toca? Sí, jo ja tenia coneixement abans de ser regidora de serveis socials, que la situació de serveis socials és molt crítica i vaig agafar la competència sent conscient d'això, però realment quan hi entres i veus la situació de serveis socials veus que tenim una estructura que hauria de ser molt més forta, que hauria d'estar molt més ben estructurada i hauria de tenir a personal fixe, molt més personal del que ara disposem, i ara mateix tenim una problemàtica en aquest sentit que estem afrontant, però que és lleig dir-ho, i sempre es diu, però és que l'herència que rebem és molt deficient, realment. Llavors, jo crec que també hem de treballar a dia d'avui amb els recursos que tenim. Jo estic forçant molt a que tot el que és el contracte programa amb la Generalitat de Catalunya el puguem complir, puguem rebre els recursos que necessitem, podem complir a nivell de recursos humans amb les necessitats que tenim, i estem apretant molt per recuperar tot aquest personal que perdem i que el necessitem, i reforçar tots els centres de serveis socials, les SBAS que es diuen, que estan repartides pel territori perquè estan en una situació molt complicada. I per tant, d'una banda hi ha això, però de l'altra banda hi ha també una estructura que crec que ha de canviar, i que el que sempre es parla de recursos humans, de l'estructura municipal, que és molt vella i que no es podrà arreglar fins que no es canviï la relació de llocs de treball, però nosaltres hem de treballar tant a curt termini, que és el més bàsic i el més urgent, que per desgràcia ara m'estan venint moltes urgències, amb les coses de més a llarg termini, els projectes de futur, que també són igual o més importants, i per tant una cosa no ens pot treure l'altra, però ara estem amb les urgències, amb les necessitats de recursos humans i amb la millora de l'estructura bàsica del servei. Doncs Aida Llaurador, regidora del grup municipal de Badalona en Comú Podem, regidora del govern, moltíssimes gràcies per seguir amb nosaltres al 360. Petita parada per la publicitat
i tornem de seguida amb la Carola Barriga i en David Minovas. Fins ara mateix.